La matinada del passat diumenge va morir la gran soprano italiana a la seva casa de San Marino, on s'havia retirat el darrer any afectada d'una malaltia terminal. La veu d'Àngel, com l'anomenava Arturo Toscanini, ha callat, però nosaltres avui dedicarem el nostre temps a reconstruir un vell programa nostre que es radiava l'estiu del 2002 i tractava sobre els primers enregistraments de la Tebaldi. Amb aquest fragment de la Valí de fons, amb la seva veu, el nostre company Jaume Tribó ens acosta a un veu perfil de la insigne cantant. Renata Tebaldi, l'estimada per tothom Renata Tebaldi, va néixer l'1 de febrer de 1922 a Pesaro, a l'Adriàtic, i per tant ara hauria fet doncs 83 anys, no hi ha arribat, ha mort als 82. Hem de dir que, i això és prou sabut, que d'infant va patir de poliomielitis i això li va marcar la infantesa, però no sabem si gràcies a la voluntat o a la medicina va poder superar aquest tràngol i doncs el seu comportament escènic sempre va ser magnífic. El debut va tenir lloc l'any 1944 a Rovigo cantant l'Elena de Mefistòfile, i la carrera va de cop es dispara perquè el 1946, amb motiu de la inauguració de la Scala reconstruïda després que els nord-americans la bombardessin i la esbotzessin al sostre, doncs ella ja el 46 ja va cantar la Scala de Milà dirigida per Toscanini. Bé, llavors doncs la carrera gloriosa a tots els més grans teatres, doncs ja es va quedar a la Scala, fins que cap al 55 doncs va s'estimar molt més en el Metropolitan. Allà es veu que encara l'estimaven més, el Metropolitan. Bé, també un teatre va ser molt estimada, molt va ser el Sant Carlo de Nàpols, i també molt, s'ha de dir, el Liceu de Barcelona. El Liceu va ser un amor recíproc del públic envers la Tebaldi, o la Tebaldi envers el públic, i la primera butterfly de la seva carrera l'any 1958 la va reservar pel Liceu. Després doncs va fer al Barcelona un concert al Palau de la Música Catalana, i després doncs la carrera es va anar allargassant, i sobretot centrada al Metropolitan de Nova York, que va ser els teatres doncs on la van estimar més. Teatres que ell hagués cantat doncs tots, no cal dir-ho. Suposo que ha de ser una vergonya per un teatre no haver comptat amb la presència de Renata Tebaldi. Entre els cantants que en aquest moment eren vius, podem dir que cap com ella ha arribat a la fama, a la glòria de Renata Tebaldi, un nom dels més grans en interpretació operística de tots els temps. De la Tebaldi n'hem parlat moltes vegades, i les vegades que en parlarem perquè s'ho val. Més d'un cop havíem insistit en els seus primers discos perquè són d'esclat vocal irrepetible. La marca Fono Enterprise ha tret un disc compacte de la Tebaldi titulat Il mio primo disco. Una cosa agraïm molt, i és que per primer cop apareixen les dades d'enregistrament de cada àrea. Així que ara sí que podem fer-la sonar en estricte ordre cronològic. Sempre havíem cregut que els primers discs de la Tebaldi eren uns que havien enregistrat per la marca Chetra. Però no, aquests són del 1950. Els primeríssims són els de la marca Decca, enregistrats al Victoria Hall de Ginebra el 23 de novembre de 1949 amb l'orquestra de la Suisse Romande sota la direcció d'Alberto Herede. Unes altres fonts diuen 21 de novembre. L'error possible només és de dos dies. S'havia previst 3 dies per enregistrar àries: Il Trovatore, Tosca, Faust, Aida, Madame Butterfly i Manon Lescaut. Amb un dia, matí i tarda, ja s'havia fet tot.
Els resultats eren tan esplèndids que no calgués repetir res. Avui tractem d'aquests discs, fets abans de la seva presentació al Liceu l'any 1953. La Tebaldi tenia 27 anys. Els primers anys de la carrera de Renata Tebaldi van ser particularment dolços, dolços en una cantant, el tret principal de la qual ha estat precisament la dolçor i la morbidesa del so. Renata Tebaldi havia debutat el 23 de maig de 1944 al Teatre Sociale de Rovigo, cantant l'Elena de Mefistòfele de Boito. Fins al 1949 no va fer els primers enregistraments comercials. Eren encara discos de 78 revolucions per minut per la casa discogràfica Decca. Eren aquells discos que es trencaven, i hem de dir que nosaltres en tenim un, de trencat, l'Ària del Faust, en italià. És un disc trencat, però que mai no hem volgut llançar. Posteriorment, la Tebaldi tingué una activitat discogràfica excepcionalment intensa, i bé que des d'un punt de vista interpretatiu i estilístic els resultats no fossin sempre del tot satisfactoris, cal dir que vocalment els seus enregistraments tenen sempre un valor notable. El so ho val tot. Però, per molt bé que la Tebaldi pugui estar en moltes òperes complertes, sobretot les primeres, del 51 al 52, els seus millors discs, cal buscar-los entre els primeríssims, com aquests de la marca Decca del 1949 i els primers de la marca Fonit del 1950. Algunes d'aquestes interpretacions, com ara Tosca, Butterfly, Manon Lescaut, La Bohème, Mefistòfele i Otello, són absolutament excepcionals, tant per la bellesa encisadora del so, com pel fraseig, l'accent, el sentit admirable de les lligadures i dels portaments. Es tracta, en definitiva, de discos que, amb raó, poden ser considerats com històrics. Aquests primers discos, amb una ària a cada cara, comprarien fragments de Il Trovatore, Tosca, Faust, en italià, la Tebaldi va cantar només en italià, Aida, Madame Butterfly, Manon Lescaut, La Bohème, Andrea Chenier, La Valie, Mefistòfele, Les Noces de Fígaro, La Traviata i Otello. És molt per una soprano que només feia 5 anys que cantava. Les cases discogràfiques van tenir bon ull o bona orella i ja des del començament la Tebaldi es va revelar com la veu fonogènica per excel·lència. El primer disc d'estudi de Renata Tebaldi va ser l'ària de sortida del trobador, Tacce a la notte plàcida, sense cabaleta. La Tebaldi no va cantar mai el trobador al teatre i fins al 1956 no en va fer la gravació sencera per la Decca amb Del Monaco i la Simeonato. L'any 1949 la veu era del tot lírica. Oh.
Encara més deliciós em sembla el Visitart de Tosca, del 1949, que el disc de 78 revolucions era a l'altra cara de l'àrea del trobador. No cal dir ni recordar el mestratge de la Tebaldi en Visitart. El públic del Liceu li va conèixer ben bé, amb els Visos Obligats, tres temporades diferents, l'última vegada l'any 1959. Però el 1949 el so era encara més encisador, el fiato més eteri i les lligadures més admirables. I ara, la gran ària de Faust cantada, no cal dir-ho, en italià. La Tebaldi ho va cantar sempre tot en italià. Faust, Lohengrin, Tannhäuser i els mestres cantaires. La cançó del rei de Tolé i l'ària de les joies tenen en la veu de la Tebaldi un encís únic i inigualat. Enregistrament fet el 23 de novembre de 1949 a Ginebra amb l'orquestra de la Suisse Roman dirigida per Alberto Herede.
vorrei saper del giovin ch'ho incontrato, le qualità, il natale, e come vien chiamato. No, non sei più tu, no, no.
Què ens diuen? Vostès han sentit algun cop més bellesa de so? El dia següent que van registrar Renata Tebaldi aquell 23 de novembre de 1949 va ser Ritorna Vinci Tor d'Aida. En aquesta àrea, com les de Faust, Butterfly, Tosca o Manon Lescaut, podem fer una cosa que algú considera com una vergonya. Deixar-se transportar per la bellesa del so. Fixar-se només en el so. D'això ningú no s'haurà d'avergonyir. Algun cop bé està de donar gust a l'oïda. Ritorna vinci tu, e dal mio labbro sci l'empia parola. Vincitor del padre mio, di lui che pugno l'orbi per me, per ritomarmi una patria, una reggia e il nome illustre che qui c'è l'arme forza. Vincitor de miei fratelli, con Dio la vecchia tinta del sangue amato, trionfare nel blu. Porti e dietro al carro re, mio padre di catene affitto.
te ne proferir passio ne ricordar per non o per l'altro confuso e prenotte io piangere vorrei vorrei pregar ma la mia prece che sogno si muta e mi fai pianto me poi fai sospir in notte muta la mente perduta e nell'ansia del Volen vostès més bellesa de so? Doncs ara un bel diva dremo de Madame Butterfly. Recordem que per al Liceu, Renata Tebaldi va reservar la primera Butterfly de la seva carrera l'any 1958. És una òpera que va enregistrar dos cops en disc, però que va fer poc al teatre. Sembla que a causa de la seva estatura. El primer registrament sencer del 1951, un bel diva dremo, em semblava admirable, modèlic. Doncs bé, a l'enregistrament que va fer l'ària solta el 1949, la Tebaldi potser encara hi està millor. Tree
cittadina, un ufficio al punto, s'avvia per lo collino. Chi sarà? Chissà, e come sarà giunto, che dirà, chiamerà per voi dalla lontana, io senza dar risposta me ne starò nascosta un po' per celia e un po' per non morir col primo incontro per il mio conto in me. Estem oferint un monogràfic Renata Tebaldi dedicat als primers discos de la soprano del 1949 i 1950, originalment encara en 78 revolucions per minut. Ara la sentim en l'últim de les àries registrades a Ginebra el 23 de novembre de 1949. Es tracta de l'ària del segon acte de Manon Lescaut de Puccini, In quelle trine morbide. Amb el recordat doctor Colomer Pujol, s'havia comentat més d'un cop que en aquest disc és on potser la bellesa de so arriba al màxim, és l'oro líquido, l'expressió que el doctor aplicava a la Tebaldi. Oh,
Aquesta ària de la Manon Lescaut és l'última de la sèrie d'enregistraments que Renata Tebaldi va fer a Ginebra el 23 de novembre de 1949 amb l'orquestra de la Suisse Romande sota la direcció d'Alberto Herede. Van ser els primers discos de la Tebaldi. Ara passem als segons, enregistrats 3 mesos després a Milà, l'1 de març de 1950. Van ser 4 cares de disc, de 78 revolucions per minut, una ària a cada cara, amb fragments de La Bohème, de Puccini, Andrea Chenier, de Giordano, i La Badí, de Catalani. Dirigia Nino Sanzogno. Qui l'acompanyava? Les etiquetes del disc posen professori d'orquestra del Teatro alla Scala di Milano. Què vol dir això? Suposem que eren músics de l'orquestra de la Scala, segur que ho eren, però que havien estat contractats un per un a aquests discs, o sigui, que no es podien anunciar com orquestra de la Scala de Milà. Podem sentir-ne les dues primeres cares, les dues àries de La Bohème, Si mi chiamano Mimi i Donde lieta usci. Si els primers discos de la Tebaldi eren de la Decca, aquests eren de la marca Fonit Italia. Fixeu-vos que hi falta la frase Lei m'intende. Així no es troba a faltar el tenor que hauria de dir sí. Oh!
la bien fuori trova hai un porto mare. Aquí sí que hi ha or líquid, la feliç expressió del doctor Colomer Pujol aplicada a la veu de Renata Tebaldi. A l'altra banda d'aquest disc hi havia l'altra àrea de la Bohème, Donde Lieta Uxí. Fins aquí aquest programa tan bonic dedicat als primers discos de Renata Tebaldi. Discos realment històrics i injustament oblidats. Us recordem que ha estat una reposició, pràcticament una reconstrucció, d'un programa que us oferíem el 18 d'agost del 2002. El motiu, ja el sabeu, el traspàs de l'estimada Renata Tebaldi, de la que diu moltes vegades de crítica que l'han vist morir tantes vegades sobre l'escenari que ara que és veritat, a la seva vida, a la seva mort, ens costa molt fer-nos la idea. Hem arribat a la fi d'aquesta primera hora, amics, amb aquesta nit també especial, entre trista i dolça, que és la de Sant Esteve, però amb la desaparició d'una gran veu com aquesta. Després de les notícies, el que us diran els companys dels serveis informatius, en Jaume Tribó, al món de l'òpera, ens oferirà avui un programa especial, una mica més alegre, i tant que sí, dedicat a pífies i escàndols al món de l'òpera.